So this is Albert Vidaña, the chairman of the Development and Education Committee in the International Korfball Federation. So how big is Korfball around the world? Well, Korfball is already recognized in 59 countries in all five continents. So there are 59 affiliated countries to IKF. Well, they are all in all five continents, but especially Europe is the biggest one, the main country, the main continent, sorry. And is where also the sports was growing up at first. Mm-hmm. And what's Catalonia's situation here? Well, Catalonia is now one of the newcomers in the Korfball scenario, in the competition scenario. It was playing the semifinals, the last World Championship in China. So it is ranked now the fifth country in the IKF ranking. So it's a very good ranking, it's the highest ever. And is working well with the youth and is having very good teams in the last tournament. So they have a very bright future in the coming. Mm-hmm. Great. And what other Korfball events are programmed for the future? There will be IKF events. Next IKF events will be in 2000, next year, 2013. The World Games event is like a B Olympic Games for non-Olympic Games, still non-Olympic Games, and this event will be held in Cali, in Colombia. And then the next big event will be the next World Championship, Seniors World Championship, in 2015 in Belgium. And are there any plans for making Korfball an Olympic sport? Sure. Actually, this is our plan, our strategy with the Olympic, together with the IOC, with the Olympic Committee, is to become an Olympic sport. And we hope in 2024, 2028, we can come into the Olympics. But I should remind that already in the past, in the year 1920, in the Olympics in Antwerp, in Belgium, was already an exhibition sport, and also in 1928 in the Netherlands. So there's a long tradition of being an Olympic sport behind, and hopefully in the future we can see Korfball in the Olympic Games. Okay, thanks. Thank you. Thanks to you and to all the people collaborating and showing this tournament. Doncs molt bon vespre a tots els que esteu seguint des de l'streaming d'Esport 3, tot preparat pràcticament ja perquè dongui el tret de sortida a aquest partit de la nostra selecció, de la selecció catalana, en aquesta jornada, en aquesta tercera jornada, enfront la Xina. Els jugadors estan preparats per sortir un per un, com es fan en totes les presentacions d'aquests partits de Korfball, amb una tripetra arbitral que també està preparant perquè tot comenci, i nosaltres en aquest partit preveiem doncs
Doncs esperem que Catalunya, com a mínim, esperem que es compleixin els pronòstics. I escoltarem les presentacions un per un de cada jugador en dues seleccions i també els corresponents himnes nacionals. Espectacular, aquest himne de la selecció catalana, aquest himne dels segadors, i ara tot seguit l'himne xinès. Doncs aquest era l'himne xinès i ara doncs la peculiar i la salutació sempre cordial entre dos equips abans d'iniciar-se el partit. També sembla algun intercanvi d'obsequis, sobretot entre les noies. I també no, sembla que és de part de Catalunya cap als xinesos un petit obsequi als jugadors que també doncs, han tingut aquest esforç de desplaçar-se tants quilòmetres i també de la selecció on també va acollir el darrer mundial absolut on Catalunya, recordem que va ser classificada com a quarta amb un resultat històric.
Doncs bé, en un partit que estàvem comentant abans del Cines i de tot el protocol inicial, doncs que Catalunya parteix en principi com a favorita en aquest partit de la tercera jornada d'aquest grup B. Una Catalunya que ja ho hem vist més o menys, o ja hem pogut sentir, que surt doncs amb alguna novetat respecte als darrers partits. En el que és el 8 inicial que presenta Rosendo García. I bé, doncs les salutacions típiques també entre els mateixos jugadors i a punt tot ja de fer-se, d'iniciar-se el partit. Comença movent en atac Xina, que bueno, doncs hem de comentar que farem un esforç en poder dir els noms dels jugadors, en també del grau de dificultat que poden tenir pronunciar ben els noms d'aquests jugadors. Una gent que també té ganes de veure la selecció després de guanyar el partit davant a Portugal, la selecció catalana en el dia d'ahir per 20-19. I també doncs se m'hauria de presentar també el meu company avui de comentaristes, en Jordi Jiménez, jugador també del Corba Club Barcelona, també com en el cas d'en Javi Navarro també exerceix d'àrbitre per la Federació Catalana de Corbal. Molt bon vespre, Jordi. Bona tarda, Marc. Doncs ens farà també com en tots els anàlisis doncs el comentari també tècnic durant el transcurs del partit, resoldre'ns algun dubte. I la primera cistella de Catalunya feta per Míriam González, la jugadora de l'assessoria Vallparadís, que col·loca aquest 1-0 en el marcador. És Xina en el mig amb aquesta jugadora Musili, obrint cap en fora. Rebot aconseguit per Qian Xiao, sortint des de baix cap en fora. Rebot, intentava un tir, sembla que era defensat, l'àrbitre deixa continuar la jugada. I també, sí, també en la medida que puguem doncs intentarem entre el Jordi i jo doncs explicar de nou als que ens esteu seguint per l'streaming doncs les normes d'aquest esport, perquè hi ha molta gent que ens estarà seguint segurament que sí que les coneixen perquè són o jugadors o seguidors de Corbal, però hi ha altres que no. I la segona cistella de Míriam, que avui ha sortit llançada amb molta empenta, amb molta decisió, i ha col·locat el 2-0 ja en el marcador favorable a Catalunya. De moment doblet de Míriam, que està veient-se amb ganes i també doncs superior a la seva defensora o a la seva rival, com ho ha demostrat en aquest cas. És Catalunya ja en atac. Li ha durat poc perquè s'ha anticipat la defensora Laia Rosa. I juga Xina. Li ha perdut, li ha durat ben poc la possessió perquè ha estat molt bé, molt atent Pedro López anticipant-se. I juga ja Laia Rosa amb Olga Gandia, la jugadora de Vilanova, deixant per Màgic al costat. Gandia que mou la pilota, la passa per combinant en la zona de dalt per Marc Castillo, que està buscant el tir una miqueta fort, s'ha passat de llarg amb aquest llançament i ja intenta sortir en la transició de la defensa cap a l'atac al conjunt xinès. Ara ensopegat, ens disculpa Laia Rosa, jugador també de l'assessoria Vallparadís, i juga ja Xina en atac. Movent la pilota Xin Xiang cap a Surfei Zhang, l'àrbitre que assenyala passes de la jugadora xinesa, i ja és Catalunya qui mou la pilota per fer la transició. És Mireia cap a Míriam. Doncs recordem que el Corba doncs consisteix en un joc de 8 jugadors per equip, 4 nois i 4 noies. D'aquests 8 jugadors es reparteixen
doncs 4 de cada equip en cada camp, en dos camps. 4 d'ells doncs defensen. Quan Xina acaba de fer la primera cistella en el marcador, doncs com dèiem, 4 nois dels 8 doncs ataquen d'un equip i 4 defensen, i cada alternància de dues cistelles, ja sigui d'un equip o d'un altre, doncs, i en canvi de camp ja veuran que en la propera cistella els jugadors doncs creuen ràpidament de camp per canviar les funcions i intercanviar l'atac per la defensa. Recordar que és un esport doncs, com veiem, que no es pot córrer amb la pilota, sinó que quan s'agafa s'ha d'aturar, i això permet que doncs s'hagi de jugar amb els companys. I evita doncs una, podríem dir d'alguna manera, el que és l'esport, el joc individual. També anirem comentant en el transcurs del partit el tipus de faltes. Ja ho hem comentat també en el partit anterior, que existeixen 3 tipus de faltes. El que és una falta lleu i normal, i ara el que dèiem, cistella de jugadora número 1, la Xin Sang, i el canvi de camp i de funcions. I com dèiem, doncs hi ha 3 tipus de faltes. Una falta que s'anomena restart, que és una falta lleu per un contacte, que no suposa una falta greu o a prop de cistella. I després hi ha 2 tipus de faltes una miqueta més greus, com és en aquest cas, una falta que em sembla que l'àrbitre assenyalarà a restart, en aquest cas una falta lleu, prop de cistella, però que no suposa cap opció per poder llançar cistella. I després sí, hi ha una falta que suposa en aquest tipus, doncs ja s'assenyala una free pass, que és una falta que se llença des del punt de penal, però recolzant-se amb algun company per poder fer el llançament, i un llançament que se'n diu penal, que és un llançament ja directe a cistella, perquè és una falta greu, per exemple, perquè algun noi doncs defensa amb alguna noia, o perquè evita un llançament en una entrada o en una situació molt clara de cistella. És Xina movent l'esfèrica, el llançament que no toca la mateixa, la recupera Qian Xiao, buscant el llançament, a l'àrbitre que otorga la possessió a Catalunya. Bé, Jordi, com has vist el que és l'equip en aquests primers compassos, el que és la selecció catalana, com l'has vist? L'has vist nerviosa, veus que estan jugant prou bé, que tenen calma, paciència? En aquest cas, bona cistella de José Álvarez, el jugador del Colbert Club Barcelona, que situa el 3-2. Com creus que ha començat l'equip de Rosendo García? Han començat molt posats en el partit i estan amb les seves funcions molt clares. Tenen el seu rol molt, molt ficat en el seu cos. Estan jugant de fàbula, o sigui, no ho poden fer millor. Estan molt concentrats. Concentrats en que han de guanyar el partit per tenir opcions d'arribar a lluitar la segona posició del grup. Pensant també en el partit que li ve, el partit de demà contra Xina Taipei. Un partit que serà complicat, sens dubte, aquest de que en Catalunya enfrontarà davant Xina Taipei, perquè ja sabem que, ja ho vam comentar, per dir d'alguna manera, en el primer partit davant Bèlgica, que les 3 potències mundials, podria dir, d'aquest esport, doncs, de moment, pel que estem veient i pel que hem vist i pel que sabem, doncs, sens dubte, són Holanda, Bèlgica i Xina Taipei, que en tots els mundials, ja sigui sots 16, sots 23, o inclús absoluta, com va ser en el passat mundial, com dèiem, en aquest joc. És Xina qui treu, resten 8 segons de possessió, el llançament toca cistella. Recordem doncs aquesta també peculiaritat en l'esport, que també hi ha possessió de temps per amb dos equips, en aquest cas 25 segons, i cada cop que el llançament doncs toca cistella es recarrega, en el cas contrari doncs el temps continua descomptant, i que el temps doncs compta a partir de que el primer jugador en atac doncs rep l'esfèrica. Ara tenia una opció clara Míriam González per aconseguir la seva tercera cistella en el partit. Després, en aquesta entrada, no ha estat possible. I ja juga Xina. La pressió de Catalunya és bona. Reclama el mateix José Álvarez Peus. L'assistent li ha fet cas. I així li ha indicat
el jutge principal del partit. I possessió ja en atac per Catalunya. És Mireia obrint cap a Marc Castilla. Aquesta era bona, però per Pedro López. Aquesta sí que era bona. I la cistella del jugador Moncada. Gran cistella a Pedro, un joc que li agrada llançar des de lluny. Ara Mireia, doncs mira, ha tingut sort en aquesta recuperació, estava d'esquenes. L'ha tocat amb el braç i una miqueta amb l'esquena. I ha pogut beneficiar-se el jugador que estava en rebot per recuperar la possessió. Ja juga Catalunya en atac. És Olga Gandia, ara sí per Marc Castillo. Llançament d'en Marc. La recupera perfecta, màgic, poderós en el rebot. És Olga Gandia, llançament de Marc Castillo, perfecte. Ara sí, cistella de Catalunya, ja es col·loca 5-2. Abans m'he confós amb Pedro, perquè els dos també porten doncs, com una protecció del que és l'orella per protegir-se de l'arracada. M'ha agafat així com de reull i he confós un jugador amb l'altre. A més, els dos de Moncada, precisament, és a dir que més o menys anava per allà la cosa. És Laia Rosa obrint cap a Marc Castillo, aquest amb Olga Gandia. No veia clara la passada, la torna a obrir. Llançament d'en Marc des de fora i ara sí, Marc. Bona cistella, ja ho comentàvem. En el meu cas, que vaig poder fer la retransmissió davant Bèlgica, que és un jugador que ha d'agafar confiança en el tir, perquè és un jugador que té molta qualitat en el tir i que és molt important per Catalunya que en Marc doncs, agafi confiança i provi des de la llarga distància. Ara Xina ha replicat ràpidament. Sembla que sembla que ha estat jugant amb número 6, Musili, qui ha aconseguit aquesta cistella. És Pedro, obrint cap a Míriam, entrar fàcil. Hem posat la mà aquí des del mig a José Álvarez, no s'ho esperava. Ho ha vist tan fàcil perquè està tan sola Míriam a l'entrada, que no s'esperava que el defensor xinès li barrés aquesta opció d'assistència. Ara Mireia agafant al mig, li han fet, jo crec que falta. Li han pres l'esfèrica quan volia agafar, bueno, quan volia pujar-la cap endavant, cap a dalt, perdó. Però l'àrbitre no ha considerat res i ja juga l'equip xinès. Llançament de Musili. I l'àrbitre que assenyala, ara quan es toca anar al pit, és una falta posterior al tir. Per tant, free pass favorable al conjunt xinès. Ara l'àrbitre continua, adverteix per segona vegada, això ara ho comentarem quan agenci la free pass. Marc Castillo que entra, no? Doncs mira, no cal, perquè és això, tenen dues opcions els defensors de no cometre falta o de no anticipar-se en el moment de la passada, perquè si no suposa això, suposa penal, de la free pass al penal, que acaba transformant en Shuai Shuai Liang i col·loca el que és el 6-4 aquí a la Vall d'Hebron. De moment, Catalunya doncs encistellant Míriam per partida doble, Míriam i Marc Castillo per partida doble, José i Pedro López. Bona situació ara de Laia Rosa, no s'esperava ara en màgic aquesta passada que havia fet tan ràpida Marc Castillo. I per tant ha estat pèrdua de pilota pel conjunt que entrena Rosendo García. Jugant Xina, intentant treure la pilota cap a l'atac, ja ho ha aconseguit. Doblegava la pilota Yi Shunxiao cap a la seva companya, no s'han entès. I per tant Catalunya torna a tenir la possessió en atac. Olga Gandia amb problemes per fer el control de la pilota. I l'àrbitre que assenyala falta per la Xina. Veiem que Olga Gandia porta
un tape a l'avantbraç. Sembla que té algun tipus de lesió, algun tipus de molèstia. Què creus? És possible que en l'escalfament doncs, hagi notat algun tipus de molèstia. Potser en el partit amb Portugal doncs, potser va patir algun cop o alguna estrabada a l'hora de fer l'escalfament al llançar. I bé, és una protecció més, és una per notar-se potser més segura a l'hora de, doncs, de minimitzar potser el dolor que pugui tenir. I bueno, hem vist també en el partit que no hem pogut oferir per l'streaming de Hong Kong-Índia, que entre els dos equips pràcticament hi havia més de la meitat dels jugadors que portaven aquest tipus de proteccions. També quan una cosa es posa de moda, doncs als jugadors els agrada també estar-hi a la mateixa. Mentre que comentàvem aquest detall, doncs Xina ha retallat distàncies mitjançant la número 2 Xu Jingliang. I queden 5 segons només, a veure si es dona compte a Catalunya. Prova el llançament, Marc Castillo. No ha tocat cistella, per tant, possessió exaurida. I juga la Xina. La mou ja en zona de mig. I Xun Xiao. Llançament de Xin Zhang. I serà, finalment, pilota perduda de la Xina. I la recupera ja Catalunya. A falta de 14 minuts i mig, guanya Catalunya només d'una cistella. 6-5, estiguen al llançament, que de moment ja en porta dues. Bon rebot de Màgic, que encara queden només 8 segons. Olga Gandia té problemes per controlar l'esfèrica. Màgic que falla en el llançament, li cau a la mateixa Olga, que se n'ha aprofitat d'aquesta ocasió, aconseguint la seva primera cistella en el partit. Doncs mira, sabrà que havia tingut mala sort a l'hora de recepcionar la pilota, però després no ha tingut bona sort a l'hora de fer el llançament. El rebot que el captura Qian Xiao i finalment cistella de nou a la Xina. Doncs ara intercanvi de cistelles. Pedro, que ho intenta amb una entrada rapidesa, com sempre. I cistella d'en Pedro. Molt ràpid aquest jugador, molt elèctric, en Pedro López. Sempre ha superat el seu defensor molt bé en aquesta diagonal, aprofitant-se d'un bon mig que li ha sorgit i aconseguint fer cistella. Temps mort en el partit demanat per la selecció xinesa. I bé, doncs de moment en aquesta meitat, podríem dir, de la primera part, doncs es van complint els pronòstics. Mica en mica es veu una Catalunya que amb confiança, que de moment està, jo crec que sent superior al conjunt xinès, tot i que hi ha forces alternatives en el marcador. Què en penses, Jordi, d'aquest primer tram de partit? Com has vist la selecció, la classificació final del grup, bueno, sí, la que pot ser la classificació al final d'aquesta fase prèvia, però com has vist a l'inici d'aquest partit, on Catalunya de moment domina per dues cistelles? Aquí Catalunya ha de portar aquest partit com una preparació pel següent. Com he dit abans, aquest partit és com diria jo, o sigui, essencial per poder guanyar a la Xina Taipei. Han de consolidar el seu joc i han de, sobretot, en aquest partit estan a aprofitar sobretot a la Miriam, al Marc Castillo, que és el shooter de l'equip, i aprofiten els fallos que tenen els equips xinesos i estan trobant cistelles. Estan trobant els fallos que porta Xina. I ara mateix hi ha un free pass un free pass, sí, comès per la Xina sobre Marc Castillo, d'aquest jugador amb el número 16, amb Qian Xiao, i serà el mateix Marc Castillo, també especialista en aquest tipus de llançaments, i així ho acaba de confirmar. És un jugador que té molt bona mà, que té molta traça en aquest tipus de faltes. I Marc Castillo, que aconsegueix una altra cistella pel seu compte particular, i en són 3.
I sí, com deia bé el Jordi, doncs és un partit que pot suposar, jo crec, un punt d'inflexió per l'equip, també per la seva confiança i de cara als propers partits que té d'aquesta fase prèvia i sobretot pel maig que ha d'enfrontar, que és sens dubte el segon més difícil que té en aquest grup B després d'haver superat el primer partit, el primer obstacle gros contra Bèlgica, doncs aquest partit contra China Taipei. Juga Laia Rosa amb Marc Castillo, buscava el mig amb gol de Gandia, free pass perquè la jugadora del mig doncs ha posat la mà per darrere, provocant contacte amb Olga Gandia, per tant doncs això sanciona amb aquest tipus de falta. I serà de nou doncs Marc Castillo, a veure si pot també arrodonir i deixar-nos una miqueta bé. I acaba també transformant aquesta free pass. Doncs la torna a fer. Perfecte, Marc Castillo. Ja ho hem avisat, té molt bon tir. Li agraden aquest tipus de situacions. I aconsegueix fer el canvi de camp. Bé, defensat ara per Màgic, perquè no pogués llançar el jugador xinès. Ben defensat també, la pressió està sent bona a Catalunya. Llançament boníssim, ara sí, de Shuai Shuai Liang, aquest jugador amb el número 9, demostrant que s'estan valentonant i que té bon llançament també des de la mitja i llarga distància. Agafa el mig Mireia, pràcticament a sobre del punt de penal. En Pedro buscant una opció de tir, el troba i cistella d'en Pedro. Que bé, els dos jugadors de Montcada avui han sortit doncs amb molta confiança. I de moment doncs en Marc ja en porta 4 cistella i en Pedro en porta 3. I si no erro, dels 3 d'en Pedro una entrada, anava a dir que els 3 eren de tir. L'altre ha estat també de llarga distància per darrere de cistella, però a la segona ha estat per una entrada. Ataca Xina. L'àrbitre assenyala falta, que serà doncs sembla que penal, favorable per una empenta, potser una miqueta rigorosa aquesta falta que acaba d'assenyalar, bueno, aquest cas penal, no? Perquè si és una empenta tampoc era una opció clara de cistella, jo crec. Bueno, en fi, el Jordi que em pensa que té una miqueta d'experiència en el món de l'arbitratge, que penses que ha estat? Jo crec que se l'ha xulat el José al rebot per empentes continuades al rebot quan estaven fent el tir. I aquest, en el tir, ha descol·locat el jugador xinès i llavors li ha ficat un penal com per amonestar-li perquè no ho torni a fer. Doncs sí, també ho hem de recordar això, que també la reiteració de faltes, potser també sobre una mateixa zona, sobre d'un mateix jugador mateix, doncs acaba sent penal. Ha fallat l'entrada Xina i ha estat molt atent José per recuperar aquesta esfèrica. I ja juga Olga Gandia cap a Marc Castillo, passada, picada, compromesa. Tot i així se'n surt bé Laia Rosa recuperant la pilota i provant el llançament. Llançament de Marc Castillo, toca cistella, intenta arribar-hi al rebot amb Màgic, no ha pogut aconseguir, llàstima. I ja Moixina la pilota en atac. Recordem, a falta de pràcticament 9 minuts, el resultat és d'11-7 favorable a la selecció que entrena Rosendo García. Llançament des del lateral, oberta. Torna a insistir la mateixa jugada amb el número 3. No toca cistella, queda un segon només de possessió. Llançament a la desesperada i possessió per Catalunya. Ben defensat ara per part catalana aquesta jugada, en el que han provat el llançament fins a 3 cops, però molt a la guait els jugadors catalans. Marc Castillo aguantant l'esfèrica, prova el llançament perquè ja té rebot. Ahí veiem en Màgic, que no ha pogut fer-se, es lamenta per no capturar aquesta pilota perquè l'havia tocada, i els jugadors que a vegades costen el rebot intenten endur-se-la quan la toques i se la queda l'altra, fa una miqueta de ràbia, la veritat. Ara veiem, doncs, ja ho he comentat alguna vegada, el dispositiu tàctic quan els jugadors comencen la jugada amb 4-0, quan el jugador
Ara, per exemple, en Màgic rep la pilota, doncs fa mitjo rebot, doncs es diu de 3-1. Aquesta jugadora que ara està en posició per assistir, que està per davant de la defensora, en posició pràcticament del punt de penal. És d'assistència o de mig, i que assisteia cap dins. Marc Castillo, que avui doncs vol demostrar de la seva qualitat. I una altra cistella per Catalunya, ja amb 12, 5 d'aquest jugador del Montcada. Defensat de Mireia, molt clar i molt ben fet per part de la jugadora del Corba Club Barcelona, una de les 5 jugadores o de 5 jugadors que estan disputant aquest Mundial, no tan sols aquí a casa Catalunya, sinó a casa, perquè són d'aquí de Barcelona. Bueno, el cas de... Rectifiquem, el cas de José Álvarez no, però pel que fa a la resta sí que són barcelonins. I ara Cistella finalment de la Xina en aquesta entrada. Cap a Cistella. I ja mou la pilota Míriam, la jugadora d'assessoria del Paradís, màxima anotadora juntament amb Berta Lomà de la passada temporada de la Lliga de Primera Divisió. Una Berta que avui ha començat el partit des de la banqueta. És Pedro aguantant l'esfèrica. Bona assistència per Míriam i l'entrada de Míriam. Perfecte. Tercera cistella de la jugadora de l'assessoria Vallparadís. Bon rebot ara de Marc Castillo. I Catalunya que no vol perdre ni un segon del seu atac. És Míriam. Bona assistència per Mireia, que s'atreveix amb el tir, no li ha sortit bé. Però és important que les noies s'animin, sobretot en el llançament, si tenen l'oportunitat, per exemple en aquest cas Míriam, perquè això també doncs comporta que els jugadors doncs agafin confiança entre ells, entre companys, que si veuen que la noia està sola, que li puguin seguir la pilota. Molt bé, José, ara aquest moviment, com s'ha fet l'espai, fintant cap enfora quan ha rebut i tirant-se cap endarrere per aconseguir una altra cistella. La segona del seu compte i la 14a de Catalunya, que supera de 6 a la Xina. Per tant, 14-8 en el marcador, a falta de 5 minuts per l'acabament d'aquesta primera meitat. Que recordem que tot just doncs breus instants que acabi aquesta primera meitat tindrem l'oportunitat de poder parlar amb el director d'aquestes instal·lacions, amb el senyor Dani Oliva, per tenir doncs les impressions de com està veient aquesta organització d'aquest Mundial Sots 23 aquí a les seves instal·lacions pel que fa a la selecció catalana com a anfitriona d'aquest Mundial. Llançament de Marc Castillo, ara un xic precipitat, però tampoc tenia gaire opció, li quedaven pocs segons, per tant és acceptable aquest llançament que ha buscat en Marc, a més tenint en compte que ja porta 5 cistelles, per tant se li pot permetre. Se l'havia de jugar, i quan queden 4 segons, 3, i no hi ha rebot, no pots pensar, no pots pensar. Si tens una estadística que té en aquest partit el Marc, si tira, té moltes possibilitats de que entri. Sí, perquè està amb molta confiança, ha ficat dues free pass, ja ho demanàvem, que és un jugador, i ja ho comentàvem, que és un jugador important per la selecció, perquè té molt bon llançament, un jugador que hi va ser l'any passat doncs jugant en un dels equips d'un club important d'Holanda, de la Lliga Holandesa, com és el Top. Per tant, doncs ha agafat experiència, és un jugador que en el darrer Mundial jugant amb Catalunya Absoluta doncs va fer un paper dels màxims estalladors inclús del campionat. Juga Xina en el seu atac, llançament exterior de la seva jugadora amb el número 3, Xou Fei Shang, i defensat, provocat per Pedro, que avui està fent un partit molt complet tant en atac com en defensa. Olga Gandia aguantant l'esfèrica i trobant la millor opció, la passa cap al costat amb Marc Castillo, que puja dalt ja amb l'amenaça. Bona passada cap a Olga, llàstima perquè avui sembla que Olga
a rebre les pilotes, si estan esmunyint, no sabem si és per aquest tipus de lesió que comentava en Jordi, però li falta una miqueta rebre amb condicions, perquè si no ja podria tenir també un parell de cistelles més l'Olga entrant a cistella. Passada cap al rebot, s'ha fet l'espai, en José l'ha deixat, reclama de falta en atac, bueno, falta per empenta del jugador que està atacant, volíem dir. I ja juga Catalunya. Queden dos minutets per l'acabament de la primera meitat. Dominant en el marcador, això és free pass, clara. Quan un defensor per darrere fica la mà a una jugadora que vol rebre sobretot en posicions de mig, doncs s'acostuma a penalitzar d'aquesta manera. Marc Castillo aquest cop ha fallat en el llançament. Ja en portava dues. A vegades passa això, quan falles dues es diu a la tercera o a la vençuda, i quan en portes dues és possible que pugui fallar la tercera. Per tant, tampoc li demanarem que fili tan prim el jugador de la Montcada. En aquest free pass, la passadora assistent que ha sigut la Olga, ja estem veient que té, bueno, algun problema té la mà, perquè no, o sigui, no pot rebre, no sé si està en confiança de rebre pilotes bé, però sembla que, no sé, algun tipus de problema que té alguna miqueta de mà. Ha tingut a la mà, perquè en el free pass que ha pitat el Marc, la pilota, quan ha tornat a rebre la pilota el Marc, no ha arribat on li havia d'arribar la pilota. En claretat, a la zona que als jugadors els agrada també rebre l'esfèrica, més o menys a la mitja alçada, no? cap al pit, una miqueta entre el que és la barbeta i el coll, no? Una miqueta del pit cap a dalt, no? Pit-coll, per poder rebre i poder llançar amb facilitat. Potser ara s'associa amb Màgic, ara sembla que sí. Llançament d'en Marc, queda curt. Catalunya aguantant l'esfèrica, queda un minutet ja per l'acabem d'aquesta primera meitat. Llançament de Marc Castillo, torna a quedar-se-li curt, bon rebot de Màgic. Aguanta Marc, queden 18 segons de possessió, pilota cap a Olga, entre Olga i Màgic no saben, l'obren cap a Laia Rosa. Llàstima, perquè és una posició que li agrada a Laia Rosa llançar, és una jugadora que busca molt bé aquestes posicions per poder llançar després d'un rebot, quan en una posició franca, en una posició lliure de marca, i que no acostuma a fallar. En aquest cas, doncs, llàstima, i esperem que pugui continuar amb confiança la jugadora de Vallparadís. Llançament de Xinsang, ho torna a fer sota cistella, li assenyalen defensat de Mireia, molt bé Mireia, jugadora que defensa també molt bé i que ho queda demostrant en aquesta darrera jugada. L'has anticipat la Xina, queden només 2 segons, llançament des de la llarga distància, no toca cistella i s'acaba aquesta primera meitat on Catalunya, doncs, de moment està complint amb els pronòstics, està sent superior al conjunt xinès i se'n va al descans amb el resultat de 14-8. Nosaltres, com dèiem, doncs, fem una petita pausa i tenim amb tots nosaltres de seguida el director del pavelló, el senyor Dani Oliva, per intercanviar una miqueta les impressions del que està sent aquest Mundial Sub-23.
A ver, yo pensaba que íbamos a salir con los cascos, como en Televisión Española, que está en... No ríe matan, no ríe matan. Mantenen aquí els cracks de... Oye, ¿el encuadre está bien? Eso es para ponerlos, queda, siempre queda bien. Sí, tan. La primera pregunta, ¿cuál era? Si es la primera vez que se organiza. Sí, pues mira, tres y... Doncs bé, ja tenim aquí el director del que és les instal·lacions de l'Olímpics d'aquí de Vall d'Hebron. Molt bon vespre. Muy buenas noches, muchísimas gracias. Doncs és la primera vegada que acolliu que venen a ser un event com aquest de Corbal en aquestes instal·lacions.
Bueno, un evento deportivo de carácter internacional de Corbol, pues sí que es la primera vez que tenemos el honor de albergar y ser sede internacional en este caso. Pero sí que para llegar a organizar un mundial, pues hemos llevado a cabo diferentes eventos durante 2012 y 2011, pues desde las cuatro naciones a las finales nacionales de Corbol. Todo ello para que de cara al mundial, estos 10 días de competición, pues saliera todo rodado y estuvieran todas las operativas funcionando correctamente. I què suposa per vosaltres organitzar un event d'aquestes característiques de Corbol? Per vosaltres com a coordinadors també i com a responsables del que són les instal·lacions, què suposa també pel tema d'infraestructures, de muntatges de pista? Ha estat complicat? Què és el que suposa per vosaltres tot realitzar tot aquest event i també del que genera després doncs, de cara als aficionats i també a la gent que ve cap aquí fins a Vall d'Hebron? Bueno, realmente la organización de estos 10 días de competición es un trabajo que se inició hace 2 años, o sea que junto con la Federación Catalana de Corbol llevamos trabajando 2 años, sobre todo los últimos meses de forma muy, muy intensa. Y bueno, hace 20 años que fue sede olímpica precisamente este pabellón y 20 años después volver a albergar una competición de carácter internacional, además con la selección catalana, y con un deporte como es el Corbol y con la singularidad que tiene, realmente nos llena de orgullo, de satisfacción el poderlo tener aquí y realmente a nivel de infraestructura, a nivel de gente, pues es un trabajo bastante importante que se tiene por atrás. Costa una miqueta. I per últim, quines diferències, per exemple, hi ha també en organitzar, per exemple, un esport com pot ser el futbol, pot ser el bueno, futbol sala en aquest cas, un pavelló olímpic, el bàsquet, o quina diferència hi ha, per exemple, en un esport més, podríem dir, més grans, que porta més gent, a un esport com és més minoritari com és el corbol? Bueno, para nosotros realmente es tan importante esto o más que los deportes como fútbol, básquet, que a lo mejor tienen más afición e incluso los tratamos con más cariño, pues son deportes que nos gustaría seguir promocionando, ¿no? La singularidad de este deporte, el hecho de que sea mixto, ya hace que a nivel de logística, de vestuarios, pues que ya para 2 equipos necesitemos 4 vestuarios, cosa que con otras competiciones no sucede. Hemos montado una pista exclusiva de Corbol, hemos tenido que ajustarnos a la normativa, creando unos anclajes y adaptando la instalación para ello, a lo cual realmente es un poquito más complejo, pero bueno, creo que el resultado vale la pena. Doncs i tant que sí, doncs moltíssimes gràcies al Dani Oliva per aquestes paraules i nosaltres doncs tot just quan comenci aquesta segona meitat que és dintre de no res, doncs continuem amb els comentaris en un marcador que és de 14-8 favorable a la selecció catalana. Doncs ja hi som aquí de nou, amb els comentaris d'aquesta segona meitat que tot just acaba de començar. I ja mou Catalunya la pilota en atac, és Laia Rosa, el cap dins, la cistella de Laia Rosa que s'estrena en el seu compte particular. I que ja col·loca aquest 15-8 en el marcador. Llançament de Xina des de darrere, cistella, la recupera molt bé Míriam González i en la transició ja Catalunya té la pilota en atac. És Marc Castillo amb molt de Gandia
Que tot i aquestes possibles dolències que hem comentat en la primera meitat, doncs continuen al terreny de joc. Llançament de Marc Castillo. S'ha anticipat i ha recuperat molt bé la pilota amb Màgic O'Brien, que és jugador del Corba Club Barcelona. Olga Gandia, bona assistència de Marc Castillo. I punt a punt ha estat l'Olga de fer cistella. Llàstima, perquè ha estat molt ben tret aquesta opció de cistella. Obrint cap enfora. Xina, que sí que ha produït un canvi, acaba d'entrar aquesta de dorsal amb el número 4, Jin Ji Jin. I ara finalment cistella de Xou Fei Shang amb aquesta entrada. I que torna a posar la mateixa distància en el marcador que hi havia tot just iniciar-se aquesta segona meitat. De 6 cistelles de diferència. És Miriam cap a Mireia. Mireia aguantant a la zona de mig. José amagat, que no el veiem pràcticament en el rebot. Ara sí que surt. Llença cap a cistella, toca, però no hi havia cap jugador a prop de cistella per poder donar continuïtat a la jugada. Ara està dient en Rosendo al José, que encara donava temps a fer una passada més. I és Catalunya recuperant ja l'esfèrica. Moment a l'atac. Mireia a la zona de rebot. Amb aquests típics bloquejos per intentar buscar algun tir. A cistella. Bloquejos que són nets, perquè si hi ha un bloqueig que és de contacte o que barra el pas a un altre, com és en el cas del bàsquet, aquí suposa falta, perquè ja saben que el corba, doncs, és un esport que el contacte que es nota, per dir-ho d'alguna manera, quan hi ha penal favorable a Catalunya, doncs és sancionat. I Pedro, que no falla, i ja són 4 les cistelles del jugador de Montcada. Juga Xina en atac, intentant treure cal com Suje Ilian. Finalment ha tret un tir, però no gaire ben dirigit. I per tant, doncs, Catalunya torna a fer-se amb la possessió. Miriam, ara s'ha trobat, que ha estat molt atenta aquí, Jin Ji Jin. Pedro pintant amb el tir per intentar fer una entrada. Ara va intentar Miriam, demana el penal i l'àrbitre li concedeix. És molt ràpida Miriam quan fa aquests canvis de ritme cap a dins de cistella. És pràcticament imparable aquesta jugadora. I Pedro, que continua, doncs mira, aprofitant aquestes opcions de penals. És també un especialista des d'aquest punt. I ja en suma 5 amb aquesta. Digue'm, Jordi. Hem pogut veure que en aquest penal ha sigut clar, perquè el defensor del mig ha ficat la mà clarament quan estava donant el passe a Miriam, que entrava a fer la cistella. Sí, sí, era molt clar, i també degut, doncs, com comentava, aquesta rapidesa que té Miriam sempre per enfilar i per tallar cap a cistella, amb aquest canvi de ritme que la defensora ja veu que està superada, has de ficar la mà per intentar que no se'n vagi sola, perquè si no... I en aquest cas, doncs, l'àrbitre l'ha sancionat amb penal. És Xina des de molt lluny. Això fa que la pilota, doncs, era molt complicat, perquè venia inclús d'esquenes a cistella i es necessita, doncs, una potència de salt prou important. I això ha fet que el jugador xinès no ho fes. Ara penal, clar, un altre cop. Està sent molt superior les noies. Jo crec que això ho han parlat en el descans, que les noies han d'espavilar-se, per dir-ho d'alguna manera. I ara Marc Castillo, que no perdona, col·loca el 18-9 en el marcador. Com dèiem, Jordi, jo crec que segurament ho han parlat, de que les noies són molt superiors i s'ha d'aprofitar aquest aspecte, de que les noies catalanes són molt més ràpides i també molt millors, amb molta més qualitat que no pas en aquest cas les xineses. Això segurament Rosendo García, amb l'experiència que té, s'ha donat que les noies de Xina són més fluixes que les nostres. I sembla que ho estan demostrant en aquesta segona part. Sí, sí, en el que portem aquests... encara no arribem a 6 minuts d'aquesta segona meitat, doncs
Doncs de moment doncs, estan traient molts penals. Potser estan anotant nois, però estan anotant des del punt de penal. En el cas de Pedro i de Marc Castillo, però en canvi han estat les jugadores com Míriam o Laia Rosa les que han tret bueno, aquest tipus d'opcions i de llançaments. També Olga Gandia i totes en general, que després no quedi ninguna, però en general les darreres han estat entrades de Míriam i les dues darreres de Míriam i Laia Rosa. Xina jugant des de darrere, Cistella intentava una entrada. Aquesta jugadora amb el número 4, Jinji Jin. Ja juga a Catalunya. Màgic fintant amb el tir. S'ha quedat estàtic esperant els seus companys. Ja va a la posició de rebot. Laia Rosa topa amb la seva defensora. Encara aguantant Catalunya, queden només 5 segons de possessió. Laia que demana falta. I l'assistent, que així li indica el col·legiat principal. Doncs opció de nou per Marc Castillo per engrandir la seva compte particular. Llançament de Marc Castillo, no falla. En Marc, que ja en porta 7 en aquest partit. Veiem que s'ha tranquil·litzat des de la primera part, que ha fallat 3 free passos seguits. Continua la Xina amb l'esfèrica en aquest atac. És Olga Gandia recuperant molt bé, molt atenta. La pilota està una miqueta com tocada, enfonsada ara la Xina, perquè veuen que en atac els està costant treure opcions per la bona defensa catalana. I en canvi estan veient que Catalunya està traient bones opcions. I en definitiva i en general que estan sent superiors, sobretot en aquest tipus d'entrades. Can José Álvarez, com ens acostuma amb molta potència i decisió, s'ha enfilat cap a Cistella. No hi ha ningú que l'aturi pràcticament. I ho ha fet molt bé transformant aquesta entrada. 20-9 ja en el marcador. Trobant-se còmode Catalunya a sobre del parquet. Llançament de Míriam. Intenten, bueno, aquesta passa cap al mig, podria deixar en l'edat free pass al ficar la mà aquí a baix. Molt bé, en Pedro, combinant amb José, llançament de José, cap dins! Déu-n'hi-do, avui també. Hem de dir que potser Xina no és un equip com en el dia que jo, bueno, com mateix Bèlgica, que jo vaig poder assistir en el partit, com també Portugal, que són defenses que són molt més dures, molt més enganxoses. I ara bona Cistella i la celebració també s'ho mereixia per aquesta Cistella aconseguida per Jinji Jin. I com dèiem, doncs potser no ser una defensa tan de nivell com poden ser les de Bèlgica i Portugal, això també està fent que Catalunya pugui llançar Cistella amb més comoditat, però també hem de dir que s'ha d'encertar i que Catalunya de moment doncs, en aquest partit ho està tenint i amb un percentatge elevat en el que és el dia d'avui. Hem vist durant la primera meitat doncs molt bon encert de Marc Castillo en el llançament. En Màgic també ha provat una, em sembla que bueno, doncs ha estat a punt. Pensava que no havia fet una, però no ha estat així. I bueno, doncs en Pedro també ha estat molt bé en el llançament. En definitiva, doncs avui Catalunya està sentint-se com a la falta. Vam provocar per en José perquè ja tenia la posició ben guanyada en la defensa. I ara, doncs, free pass. Assenyalada sobre Ryu Juzang, que és número 12. I és Marc Castillo, cap a Màgic. Llançament de Marc Castillo, a punt d'entrar. S'ha sortit de dins pràcticament. Laia Rosa. En el lateral, Olga Gandia buscant l'entrada. La passada per doblegar cap endarrere no ha estat bona. I ara doncs demanar a la gent també penal. L'àrbitre no ha considerat així i per tant Xina... Movent la pilota ja en atac.
llançament de la número 3, a punt d'entrar Xou Feixan, que sens dubte en aquest quadre és la que més està llançant, sobretot les dues noies, amb el número 4 també Jin Ji Jin. I mou ja la pilota de la selecció catalana. Ara intentava anticipar-se la jugadora amb el número 2 sobre Laia Rosa. Hi haurà substitució pel conjunt asiàtic. Una combinació entre les dues noies, entre Olga Gandia i Laia Rosa. I ja ho dèiem, és una bona jugadora traient, bueno, llançant des de la mitja distància, sempre traient, doncs, aconseguint aquests desmarcs. I ho acaba de confirmar amb aquesta segona cistella. De moment bé, no, Jordi, amb aquest... Estem arribant ja a falta pràcticament d'un quart d'hora penal, ara assenyalat per... Crec que ha estat un noi el que ha ficat la mà quan marxava cap al rebot, quan Mireia volia fer l'assistència. I ara Pedro ha fallat en el llançament. Doncs dèiem això, que arribant ja en aquesta meitat de la represa, doncs Catalunya dominant 22-10 i de moment doncs complint-se els pronòstics de que Catalunya era superior a Xina i ho estava mostrant el dia d'avui. Doncs en Jordi ha hagut de marxar un moment ràpid i no ens ha pogut respondre en aquesta pregunta. Ha hagut d'atendre una trucada. Coses del directe també que succeeixen en els comentaris. I per tant, doncs bé, jo em respondré a mi mateix, pràcticament podríem dir, i diria que sí, que Catalunya avui està complint els pronòstics i d'allò més. Juga Mireia, ara s'ha errat amb la passada, després podrem parlar, intentarem parlar també amb el seleccionador català a final del partit i amb algun dels jugadors, amb algun dels protagonistes d'aquest match per saber les seves impressions. Ara l'àrbitre ha senyalat defensat en aquest llançament a sota cistella per part de Xina. Ja saben que el jugador, doncs, que llença ha d'estar desmarcat del jugador que el defen. Si aquest compleix el desmarca, que el jugador que defen no pot tocar pilota o cos, doncs és lliure de marca, per tant és vàlida l'acció. En el cas contrari, doncs, assenyala aquesta infracció que suposa que es digui defensat. I com ja hem comentat, hi ha molts cops que els jugadors quan llencen, com es diu, en moviment, quan reben l'esfèric, que fan un moviment amb dues passes, doncs no s'acostuma a xiular aquest tipus d'acció perquè és una jugada ràpida, és una jugada que el defensor ho té molt difícil per estar a sobre i en molt pocs casos assenyala aquesta infracció. Estàs a punt, Mireia, ara amb una jugada també habitual en ella, en aquesta arribada en el mig girant-se ràpid per llançar cap a cistella. Ara han assenyalat, doncs mira, ha corregit el col·legiat principal en la seva decisió, en la decisió que havia pres l'assistent. Free pass, llença José, també un bon llançador d'aquesta distància, es lamenta per això. Ha recuperat l'esfèrica Mireia, intentava el tir, se li ha quedat curtet. Recupera de, malgrat tot, Catalunya la possessió. Míriam intentava endinsar-se, no ho han aconseguit i al final José es disculpa als seus companys per precipitar-se un xic en aquesta jugada. Llançament de Xina és al lateral, intenten apropar-se a cistella, un mig força alt, un jugador amb rebot. Bé, era un llançament que Marc Castillo estava pràcticament a sobre, podia haver assenyalat defensat tranquil·lament, és el que comentàvem. El jugador ha llançat, bueno, una miqueta en moviment. L'àrbitre no ha considerat així,
Ha estat a punt inclús de cometre falta després del tir Marc, perquè ha caigut a sobre d'ell. I ha suposat la dotzena cistella pel conjunt xinès. 22-12 en el marcador, a falta d'un quart d'hora per l'acabament del partit. Queden 6 segons només de possessió en aquest atac. Llançament d'Olga, va bé. No ha tocat cistella. I això s'acabarà perquè acaba només un segon quan Laia Rosa havia capturat l'esfèrica. N'hi haurà canvis per amb dos seleccions i a més temps mort demanat pel conjunt xinès. Es preparen per part de Catalunya, doncs, Cristian García Beltri, jugador del Vilanova i la Geltrú, i Anna Gil, dos jugadors que debutaran en aquest Mundial, que tindran els seus primers minuts. I Anna Gil, jugadora barcelonina del Corbal Club Barcelona, per tant, doncs, li farà molta, en especial, molta il·lusió en aquesta jugadora, que per cert és la, si no erro, sí, ara que el Jordi que em corregeixi, ara que ja és aquí, és la jugadora més jove d'aquest planter, pot ser? Espera, que s'ho estic pensant. Jo crec que la jugadora més, sí, és la més, jove, més sí. Jove de juntament amb Míriam Moraleda, possiblement, siguin les dues jugadores més joves d'aquesta plantilla sots 23. I per tant, doncs, debutar el que és aquí a casa, en un Mundial d'aquesta categoria, doncs, sens dubte que per ella serà un regal i una experiència que li serà molt bé. I també entra Míriam Moraleda, també ho comentàvem, els tres jugadors que faltaven per debutar en el Mundial, Rosendo García, que li dona aquest quart d'hora, que queda de partit, Catalunya dominant per 10 cistelles i per tant, doncs, tindran aquests 15 minutets per agradar-se en aquest partit i també per fer el seu debut en el Mundial sots 23. Home, era evident que tots els jugadors de la plantilla havien de jugar com a mínim un partit, jugant a casa, i és una experiència, doncs, que no sabem quants anys trigarem en acollir una altra cita mundialística d'aquest esport, i per tant, doncs, era d'esperar. Juga a Xina intentant fer la transició, aconsegueix creuar el camp, passada cap endarrere, molt a risc. El número 14, Funding. I és Catalunya en possessió, la mateixa. En Míriam Moraleda jugant amb Laia, aquest amb Christian. Laia obrint per Míriam, finta. Caudo a sobre, jugant, intentava l'assistència. Era complicat perquè pràcticament el mateix Christian li ha barrat el pas a Laia. Per més que la jugada acabés en no res. I llançament des de fora de Jin Jijin, com celebra la cistella. És Catalunya ja mitjançant Christian. Jugaia obrint bé per Christian, llançament de la possessió per Catalunya després de que la lluités amb Màgic. No s'han entès en aquest servei de fora, i és Xina. Llançament de Jin, toca cistella, la lluita amb molta empenta sempre, Pedro lluitant totes les pilotes, com deia en Javi l'altre dia, doncs està tot arreu sempre en Pedro, que té tota la raó. Juga Xina pel lateral cantó. Sempre perquè és una situació, els qui defensen, podríem dir, doncs, tenen una miqueta més complicat perquè mai sap si pot fer una finta, buscar un llançament o també recolzar-se amb un mig molt ràpid. I cistella, finalment, Catalunya. De Míriam Moraleda fent l'entrada cap a cistella. I per tant, s'estrena en aquest Mundial aquesta jugadora de Terrassa. Juga Catalunya de nou.
falta de 11 minuts. Doncs Catalunya, ja ho veuen, creant opcions de tir. I de moment sent superior a la selecció xinesa. Llançament ara des del lateral. Això són passes. Però tot i així, l'àrbitre de senyal ha defensat el jugador xinès. Ha rebut, ha caigut en el terra, després ha donat les passes i és en el just continuat. Que bé aquesta passada de Mireia cap a José. Els dos jugadors del Corba Club Barcelona entenent-se a la perfecció. I José que aconsegueix una altra cistella pel seu compte particular, que són 3. Interior de Xina, segons de possessió. Molt bé la defensa catalana. Llançament a sobre del que és el claxon. I ja mola un català. L'àrbitre que s'anem a free pass en aquesta topada. Ho celebra José amb efusivitat. Aquest tipus de llançament també. I per tant s'ho mereixia també aquesta. En aquest atac, de nou temps mort, amb el resultat de Catalunya 25, 9 minuts. Per l'acabament de... A veure si per fer algun moment, encara que sigui breu, l'equip amb claretat. No? Estan fallos de tirs que no... Hem vist que Rosendo des de la banqueta feia uns gestos de... I en bé si se les prenien en calma i els nois estan fent calma. Doncs sí, veiem també en aquests temps mort aquesta indicació de Rosendo en la zona defensiva intentant creuar el camp. És Laia Rosa, màgic, Míriam obrint pa de Laia Rosa. Bon llançament de Laia. Més malament, no de la mitja distància, sinó de la llarga. Gran cistella de Laia Rosa, demostrant que també té bon tir exterior. Important també que les jugadores que potser no van jugar, que en un dia com aquest, perquè si han de sortir des de la banqueta en partits importants, que la tinguin amb criteri. Ara falta de José. Una de les faltes que es piten al Corban, no pots... Ja ens mateix en José, per exemple, no? I ens altera per retenir la pilota, no es pot. És una falta que depèn també de la situació del camp, es pot assenyalar amb free pass, però que s'acostuma a xiular amb restart. També una vegada, si es recuperes una pilota, queden 3 segons de possessió només per al conjunt xinès, llançament molt forçat. I l'àrbitre que aplica la llei de l'avantatge. Doncs dèiem també, quan el jugador rep potser assegut en el terra, doncs tampoc pot, s'ha de primer aixecar per poder donar la pilota. Però vaja, ja són regles i normatives que són una miqueta ja més de nivell expert, podríem dir, més de nivell jugador. I cada moment doncs, el que estem explicant doncs, són aquestes 3 faltes més habituals per qualsevol motiu, com són restart, free pass i penal. I en altres també, doncs, que qualsevol de les 3 doncs, pot ser per també altres tipus de situacions. Ara, cistella, no?, de Jin Ji Yin. Una de les màximes anotadores del seu equip. I bueno, canvi també de jugadors entre del que és el Club Barcelona. Entre José Álvarez i Aitor Huguet. Aquest jugador... fort aquí també de Barcelona, el número 11. Està a punt de perdre aquesta passada amb Pedro. Finalment no l'ha pogut mantenir Catalunya. I ja juga Xina
aguantant l'esfèrica amb el número 2. Xu Jing Liang, era bona cistella, ara sí. Ryu Zhu Zhang. Intentant vaquillar una miqueta el resultat. Ha arribat a 12. Per Anna Gil. Passada bona per Pedro, prova el llançament. Reclama falta després del tir. I així li indica el col·legiat en aquestes accions, sobretot deixant jugar. I quan veu que la pilota no beneficia a l'infractor, doncs l'assenyala. Free pass de Pedro. Aitor aguantant molt bé, com sempre, la possessió en el rebut de la posició de rebot. I ja surt una miqueta en complicacions, però ho ha aconseguit Xina. Mig, una miqueta alt, ha notat anteriorment, ha estat a punt de fer un altre cop. Llançament exterior de Lia. Yu Shankao en defensa, recuperant aquesta pilota per al conjunt que entrena entrada Mireia. Llàstima aquesta entrada, ha hagut d'esquivar un dels jugadors que també hi havia pel camp i això no ha permès que Mireia doncs pogués o intentava des del mig Yu Shankao. La mateixa jugadora rep, llença. Míriam que reclama defensat. L'àrbitre ara ja deixant jugar, queden 4 minutets. A Cistelles. Llançament de Pedro. Molt bé, Aitor. La recupera Aitor, llançament d'Aitor Huguet. Gran cistella, és una de les cistelles també típiques d'aquest jugador, que li encanta rebre, està preparat ja amb la canya preparada per intentar això, recollir-la i amb pràcticament de 2-3 metres. És la seva especialitat i té molta concentració. La coneixes bé, que ets el company seu, ens ho pot confirmar. Cristian no ha pogut estrenar-se. Igual que Anna Gil, que augmenta en atac, doncs, més per la labor d'assistir. A veure si també els companys li poden obsequiar alguna desmarcada perquè també pugui buscar llançament a cistella. Que es pugui atrevir a fer-ho. Míriam aguantant l'esfèrica, llançament de Christian forçat. Demana falta. I ara l'entrada de Jin Ji Jin. Ho torna a celebrar amb 4, sense dubte les màximes anotadores del seu equip. Ah, Christian, cap dins! Pràcticament de tota la plantilla. Una nota. Doncs només falta per anotar l'Anna. A veure si en poc menys de 2 minuts que queden podem presenciar aquesta... Qui rep? L'Anna va ben dirigit, ha estat a punt de controlar l'esfèrica Aitor. Un darrer atac i la podem celebrar entre tots. Però es nota que els seus companys la busquen perquè encistella, perquè estem veient com... És l'única que queda. Com l'Anna, que normalment juga d'assistent, està jugant a dalt d'atacant per tratar de fer una cistella. A veure si és possible. No sé si en el darrer atac, potser depèn de com hi vagi, potser queden 2. Rebot agafat ben per Aitor. Llançament de Pedro des de l'exterior. Aitor amb Anna li assisteix, llançament d'Aitor, reclamava falta, no li han xiulat, i és Xina, llançament molt bo, que té bon llançament aquest jugador xinès, en aquesta segona part. La falta, restart, quan queden només 26 segons, pot ser bona d'Anna, això podria haver assenyalat penal, però... A l'Anna Gil per l'equip xinès. Doncs això s'acabarà. Ha trepitjat
per dir que quins són els propers partits pel dia següent. Queden llançament a la desesperada. El partit que conclueix amb victòria en aquest tercer partit d'aquesta fase prèvia. Per tant, Catalunya es col·loca amb 6 punts després del primer partit davant Bèlgica i de guanyar davant Portugal i davant Xina. Ens acomiadem d'en Jordi, moltes gràcies per el teu suport. Bona nit. I nosaltres, com dèiem, doncs recordarem quins són els primers partits que podran seguir el dia de demà en aquest streaming de l'Esport 3, i d'aquí pocs instants doncs tindrem les impressions del conjunt català en el que és amb algun dels protagonistes de l'equip català. Fins llavors. Bueno, si estàs fent, sí, no, aquí. Això aquí ja està. Sí? Bueno, que ja la colla, que no s'empalli. Ostres, t'han encarregat avui la bona feina, eh? Cuidat a la Xuxa. Que guai. Felicitats per la victòria. Poseu allò o... Us poseu el fotocol aquell o què? Píllala por abajo. Por abajo y le coges la vela. Felicidades, Rosendo. El tir de càmera davant del Barcelona, del cartell de Barcelona, em sembla que l'agafa bé, eh?